L'Esplai ja ha fet 25 anys, així que la missió del Batalletes ha estat buscar les imatges de les primeres activitats que es van fer, i les hem trobat. Curses de sacs, buscar objectes entre la farina o estirar la corda eren algunes de les propostes per entretenir a nens i nenes. Tenim nosaltres, els dos components de l'Esplai, l'Àngel Soler i la Montserrat Espargueró, que han vingut explicant que ja ha començat la nova temporada. Tinc entès que va començar dissabte, no? Sí, sí, la vam començar amb una xocolatada per a tots els nens, bueno, els petits i els grans de l'Esplai i per tota la gent del poble que va venir, i va anar molt bé. Què vau fer? Xocolatada? Sí. Jocs? Sí, vam fer molts jocs, de tir, de carregats, moltes coses, i després vam cantar una estona, m'enxamiria bé, i després vam entrar la xocolata. Que us venen molta gent? Generalment sí, depèn de la temporada. Hi ha de vegades que venen molts nens de cop i a vegades que també venen molt pocs. Aleshores és una mica problemàtic. No sé, vull dir... Perquè sou gaires monitors? No, som molt pocs monitors. Som 6 monitors per 3-4 estan a petits i els hi acostumen a venir uns 40 nanos, una cosa així. I a mitjan són 30 nanos i dues monitores. Nosaltres no. I esclar, és molt poc. S'ha començat una campanya per aquí a Cardedeu, que han repartit papers i l'han enganxat per les botigues i així. A veure si la gent s'anima a venir de fer de monitor, perquè és un caos. Quins dies teniu vosaltres de fer tot això? Bueno, els petits fan cada dissabte i els grans, aquest any, per manca de monitors precisament, hem fet una vegada al mes, o pensem fer una vegada al mes, l'activitat que es proposi, que proposin els nanos, perquè com que són més grans ja tenen més idees i poden triar. Què penseu fer així, doncs, activitats de petits? Bueno, de petits, què voleu dir quan dieu petits? Bueno, els petits són els nanos de 7 anys fins als 10 o als 11. I ells estan cada dissabte al local a partir de les 4. I ells fan, no sé, activitats més manuals, i fang o pintura, i coses més de la seva edat. I els grans són a partir dels 11 anys, fins als 13 o 14 o així, doncs ara ens trobem més així, més espaiat, no?, com ell. I no sé, ara anirem excursions, moltes excursions, perquè els agraden molt, i llavors visites als museus, al cinema i així. I ja, és que a ells ja no els agrada tant fer coses de treballs manuals. Faríeu més sortides. Llavors el que volíem dir és això, que tothom, doncs, que li agradi nanos, els petits, els grans, o que sigui, o... Doncs que pot venir cada dissabte al local a les 4. I, no sé, encara que sigui, doncs, provar-ho, si volen. D'acord. Doncs esperem que tingueu tot l'èxit que us mereixeu i que tingueu forces monitors i forces nanos. Gràcies per venir. Adéu. I que si no em descanso. Ara adéu! Sí, vol, ai, moment, fresca, a la feina d'anar. Jo no vol dir que un bon viatge de cap, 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 cap,
S'acosta Nadal i al Batalletes ens comencem a posar tendres, però abans d'acabar amb petjades d'escudella i canelons, recuperem una iniciativa del 1983 i que ara, coses de la vida, torna a tenir sortida, pagar entrades del teatre amb espècies. Ho van fer a Cardedeu els Pastorets de fa 30 anys. Ahir diumenge, a les 12 del migdia, al local de l'Esbarjo, es va fer una representació especial dels Pastorets. L'entrada no es pagava amb diners, com fora habitual, sinó a través d'intercanvi d'espècies. Vegeu ara unes imatges. Bé, avui som diumenge, són les 12 del migdia i l'acció especial dels Pastorets, que la característica és que no es paga amb diners l'entrada, sinó amb espècies. Aquí tenim una senyora que ha portat, com veieu, una sèrie d'obsequis per poder entrar. Quins obsequis són? Una botella de vino, Jerez, i un bote de melocotón. Com veieu, doncs, la gent de Cardedeu participa en aquesta experiència que altres anys ja ha portat al GAT de fer pagar amb espècies l'entrada als Pastorets. Gràcies. Un altre senyor que també ha portat una sèrie d'obsequis. Què és el que has portat? He portat una ampolla de xampany i uns mantecados, polvorones, rosques de vino i alfajores el santo. Ah, això. No, però d'alguna manera no has portat res que sigui, ho haguessis fet tu. Això... Ah, no, això no ho sabia jo. Ah. Mira, sóc una mica... No, no. Ho he comprat, jo, ho sento. Vale, no. Gràcies. Vale. Sí. Aquí tenim una altra senyora que també ha portat un xec. A veure què els hi ha portat. Com veieu? Fet per vostè mateixa? Sí, sí. I això per la gent, les senyores que ens escoltin, els senyors també, com es fa això? Molt fàcil, un parell d'ous i una mica de farina, mantega i poma. Vale, doncs ja ho sabeu. El jove aquí porta també... Ah, això, ui, també. A veure, ensenya'l a la càmera. Un pallasso. T'ha costat molt fer aquest dibuix? No, no ha sigut. Vale, ho has fet molt bé, eh? I aquí també tenim una altra noia, tu què has portat? Un dibuix, una aigua, amb tinta xina i aigua. Ai, perdó, torno a repetir. Bueno, ho he fet amb tinta xina i aigua barrejat. Està bé. Ja estàs. Com veieu, doncs, la imaginació també ha fet de les seves. Vale, gràcies. Vale. Què has portat tu per poder entrar? Jo? Sí, jo. I això què és? No ho saps? Ja, ja. Ah, no, però ensenyo. Sí. Ah, esclar. De fet, és això, espècies, no? Sí. Vale, gràcies. I tu també n'has portat? Sí. No dius res? Estàs molt callada? També ha portat espècies. Gràcies. Thank you.